Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Per aquells dies vingué Joan Baptista, que predicava així al desert de Judea: «Convertiu-vos, que el regne del cel és a prop». És d'ell que deia el profeta Isaïes: «Una veu crida en el desert: obriu una ruta al Senyor, aplaneu-li el camí». Joan duia una capa de pèl de camell, es cobria amb una pell la cintura i el seu aliment eren llagostes i mel boscana. Anaven a trobar-lo de Jerusalem, de tot arreu de la Judea i de tota la regió del Jordà, confessaven els seus pecats i es feien batejar per ell al riu Jordà. Però quan veié que molts dels fariseus i dels saduceus venien a fer-se batejar, els va dir: «Cria d'escurçons, qui us ha ensenyat mai com podreu fugir de la justícia que s'acosta? Demostreu amb fets que us voleu convertir. No visqueu refiats pensant que sou fills d'Abraham, que Déu pot donar fills a Abraham fins i tot d'aquestes pedres. Ara la destral ja està clavada a l'arrel dels arbres i ja sabeu que l'arbre que no dona bons fruits és tallat i llançat al foc. Jo us batejo només amb aigua perquè us convertiu, però el qui ve després de mi és més poderós que jo, tan poderós que no sóc digne ni d'aguantar-li el calçat. Ell us batejarà amb l'Esperit Sant i amb foc. Ja té la pala a les mans per ventar la seva era, el seu blat l'entrarà al graner, però la palla la cremarà en el foc que no s'apaga».